Hola, com esteu? Avui vaig a explicar-vos com es marca en una partitura que una part de la partitura s'ha de repetir. Això s'indica amb signes de repetició. N'hi ha diferents tipus i avui anem a explicar alguns. El primer és la doble barra de repetició. La doble barra de repetició és un signe que té dues línies, una un poquet més fineta i una altra un poquet més ampla. També té dos puntets que estan al voltant de la tercera línia del pentagrama. Quan jo tinc una partitura en la que em trobe aquest símbol d'ací, això significa que he de repetir. Si no tinc cap de símbol entre este i el principi de la partitura, significa que se repetiria tot. Quan jo arribi ací, tornaria a repetir des del principi. Però què passaria si trobara un altre signe de repetició per el mig de la partitura abans d'arribar al principi? Només es repetiria el trosset de música que n'hi ha entre les dues barres de repetició, com si fos un rebot. El segon tipus de signe de repetició és el da capo al fin. Imagineu que jo tinc la meva partitura que acaba amb la doble barra final, que ja sabeu que és una doble barra que es col·loca per a marcar el final de la partitura, i en l'últim compàs em posa da capo al fin. I per el mig tinc una paraula fin solta. Què significa? Que quan jo arribe al da capo al fin, aniré altra volta al principi i tornaré a tocar només fins al fin. Ahí s'acabarà la meva interpretació. Bé, ara vaig a explicar-vos l'últim tipus de signe de repetició que anem a veure avui. S'anomenen caselles de repetició. Jo tinc la meva partitura amb la meva doble barra al final que m'indica que ahí és on s'acaba la meva obra o la meva cançó, i per el mig tinc una doble barra, només una, amb els seus dos puntets, i unes caselles que poden ocupar un compàs o més compassos. En aquest cas, un compàs amb la casella de primera i un compàs amb la casella de segona. Jo començo a tocar, arribe al signe de repetició que m'envia al principi, torne a repetir, però quan arribe a la casilla de primera ja no la toque perquè ja l'he tocat abans. Me'n vaig a la de segona, pegue un salt i me'n vaig a la de segona i continue fins al final de la meva partitura. Anem a fer un repàs. La doble barra de repetició indica que quan arribi a la barra torne a repetir des del principi si no n'hi ha cap de barra abans. L'altra opció és que n'hi hagi dues barres de repetició, amb la qual cosa només es repeteix els compassos que n'hi ha entre les dues barres. El da capo al fin. Jo toque, quan arribe al da capo al fin, m'envia al principi. I només toque fins a la paraula fin. Ahí acabe. Les caselles de repetició
m'indiquen que quan arribe al signe de repetició torne al principi o a l'altra barra, en el cas de que n'hi haguera, i quan arribe a la casella de primera ja no la toque, me la salte i continue des de la segona. Molt bé, espero que tingueu clar què significa cada signe i que a partir d'ara, quan els trobeu en una partitura, sapigueu perfectament com s'han d'interpretar. Adeu!